Buscant en Nessie, capítol número 11. Això és Buscant en Nessie, el podcast on parlem d'Escòcia, dels seus paisatges, dels seus costums i tradicions i també de la seva gent. Jo sóc Pere Andreu Geriot i m'acompanya, com sempre, el meu germà, en Santi Geriot. Bon dia, senyor. Bon dia, Pere Andreu. Avui hem de parlar de la tardor a Escòcia. Ja fa unes quantes setmanes que vam estrenar aquesta estació. Com es viu per allà dalt? Bé, la tardor a Escòcia és d'aquelles coses que et deixen la boca oberta. De fet, Lonely Planet, que és un portal d'internet dedicat al turisme mundial, va votar l'any passat a Escòcia com el millor lloc del món per veure les fulles de la tardor. La veritat és que la tardor és d'aquelles estacions de l'any que ofereix una gamma de colors, sobretot les fulles dels arbres, que no trobem en cap època de l'any. De fet, això només ho veiem a la tardor. Quins mesos, concretament, són de tardor allà a Escòcia, Santi? Doncs mira, a mitjans de setembre fins a principis de novembre. El paisatge escocès realment es transforma. A l'estiu, el verd és el color predominant, però a mesura que anem entrant a la tardor, els colors es van transformant en una barreja de groguenc, vermell, daurat, i també es comença a veure les Northern Lights o l'aurora boreal, fins ben bé acabat l'hivern. Les aurores boreals, que és aquell espectacle tan bonic de veure, un espectacle al cel, no? Quan es fa fosc, això es pot veure des d'Inverness, doncs? De fet, es pot veure des de qualsevol part d'Escòcia. És com veure les estrelles, també. Si estàs en una ciutat, un lloc il·luminat, doncs no en veuràs, no les veuràs. Si estàs al mig del camp, per exemple, si vas al color d'en Battlefield aquí darrere, potser les veuràs un parell de vegades a l'any, m'entens? Vull dir, no és allò de dir cada dos per tres, però sí, es pot veure qualsevol part d'Escòcia. I escolta'm, fins a quin punt la Covid, ara que estem en temps de pandèmia, està canviant les coses, o és una tardor més, com la d'altres anys? Doncs precisament t'anava a dir que amb tot el tema de la Covid ha canviat bastant. Abans la tardor era una estació especial per estar en contacte amb la natura, i al no haver-hi gairebé turisme, els animals perden la por a ser vistos. I pots trobar des d'esquirols, els vermells són els més raros de veure, fins a cèrvols, foques marines, dofins. Pots seure al peu del teu arbre favorit llegint un llibre, disfrutar dels colors amb un llit de fulles seques pel camí. És realment, et dona una pau i una tranquil·litat indescriptibles. Ho estàs pintant tot molt bé, molt, molt idíl·lic. El que vens a dir és que sense turisme els animals perden la por i se'n veuen més, en veus més. De fet, alguna vegada ho hem parlat fora del podcast, sempre estàs voltant, o és per treure el gos o vas a donar una volta, i vaja, diguem que tot això ho vius en primera persona, oi? Sí, sí. Home, ja has vist amb tot el tema del Covid que la gent es quedava a casa i els animals perdien la por, i veies, doncs, per exemple, a Barcelona veies porcs senglars, veies els dofins a Venècia, i el motiu era perquè, clar, l'home no sortia, m'entens? I llavors els animals estaven, com qui diu, més lliures. Doncs passa exactament, aquí passava bàsicament a la tardor i l'hivern. Sí, vull dir, ja veus fotos o vídeos que t'he enviat moltes vegades del Llagnès, que vaig caminant 2 hores i no em trobo ningú, no em trobo cap persona. De fet, abans parlaves d'esquirols, fa uns dies em vas enviar un parell de fotos que ja, per cert, que sàpigues que l'Edo ja les va veure i es va posar molt content. Molt bé. Tot tipus de bestioles deus trobar. Sí, esquirols, cèrvols i fins i tot eriços. I de tant en tant algun actor famós. Sí, sí, fa uns dies et vaig dir que havia vist el Michael Palin mentre caminava pel Culloden Woods, que és el mut del peix anomenat Wanda. És part dels actors del Monty Python, de les pel·lícules aquelles de la vida de Brian o els cavallers de la taula quadrada. I el vaig reconèixer perquè fins feia ben poc feia un documental que anava per països, diferents països, i els visitava en tren.
I clar, ja saps que els teus nebots el tren els hi encanta i estaven bastant enganxats. I llavors, clar, el vaig reconèixer perquè, clar, l'home de les pel·lícules que t'he dit ha passat ben bé 40-50 anys. Però sí, està més o menys, estava igual. I sabia que és ell perquè li vaig dir Hello, Mr. Palin, i em va contestar. Caram, però ell no és escocès. No, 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 ell és anglès, però clar, és un cul inquiet, aquest home, i segur que doncs duria això, visitar l'històric bosc del Culloden. Que algun dia em sembla que n'hem de parlar, oi? Sí, tant, i tant, a la batalla de Culloden. Escolta'm, la tardor és també el temps de festivitats com la de Tots Sants, que aquí cada vegada es coneix menys com a Tots Sants i més com a Halloween, però m'explicaves que Halloween té l'origen a Escòcia. És així? Sí, és així. Halloween es vincula molt als Estats Units, però en realitat té l'origen al Regne Unit i més concretament a Escòcia. És All Hallows Eve, és l'origen del Halloween, que vindria a ser literalment la revetlla de Tots Sants. Llavors és una festivitat molt arrelada a les tradicions cèltiques i gaèliques, en especial una que es diu, bueno, s'escriu Samhain, però es pronuncia Samhain, i són celebracions pel final de la collita amb el començament de l'hivern. Estem parlant d'una tradició de fa molts anys. De segles. Són tradicions totes paganes de fa gairebé 2.000 anys. Llavors, des de l'homenatge als difunts amb espelmes, que són una mica més cap aquí, daten ja del segle XIX, fins a tot tipus de rituals i jocs per endevinar el futur. Pomes i nous eren ofrenes fetes a les divinitats. D'aquí el joc de les pomes amb el cubell d'aigua, intentar agafar-les amb la boca. Es feien els bonfires, que són les típiques fogueres, que de fet bonfires ve de bon, que són ossos, i fire, que més que res cremaven tot el que donava mala estrugança. Vols dir que a la tardor feu fogueres, com aquí per Sant Joan, és això? Més o menys. De fet, tenen un dia propi, el Dia Nacional de la Foguera, el Bonfire Night, o més aviat el Guy Fawkes Night. El Guy Fawkes era un paio que volia volar pels aires el 5 de novembre del 1605 tot el Parlament britànic amb el rei dins. El que passa que el van parar just abans i no el va volar. Llavors, clar, els anys següents, per tot a Londres i després ja per tot el país, es feien fogueres commemorant aquell dia. I es continua fent el 5 de novembre cada any. I es continua fent el 5 de novembre, que diuen Remember, remember, the 5th of November. O sigui que el 5 de novembre celebreu el Dia de la Foguera perquè un senyor va voler volar al Parlament britànic, no? És això. És això mateix, sí senyor. I pel que fa al menjar, aquí fem, ja ho saps, panellets, moniatos, castanyes... No sé si ho trobes a faltar, això, Santi. Els moniatos, sí, el que passa que aquí n'hi ha tot l'any. Les castanyes, no, mai m'han acabat d'agradar les castanyes. I els panellets, diguem que ja estic bastant gros, no cal més panellets. Què mengeu aquí dalt per Tots Sants? Bé, abans eren fruites i verdures, precisament per celebrar la final de la collita, o bé anaven a casa dels rics per demanar menjar, el tricotrit famós, però els americans ho han transformat en xuxeries i dolços. Per cert, va estar prohibit, i encara no se sap el motiu, de menjar sausage rolls. Aquí és molt típic, són salsitxes amb pasta fullada. I ho van prohibir al Halloween de menjar durant més de 200 anys, fins que el 1950 van abolir aquesta llei absurda. I de carbasses, en teniu? Carbasses per tot arreu? Bé, abans eren llanternes amb naps i no carbasses. Les carbasses es van descobrir a Mèxic i una vegada més els americans s'ho van apropiar. Però abans, clar, aquí no existien carbasses i llavors feien llanternes amb els naps. Per cert, segons la CAT, els protestants es disfressaven i demanaven als catòlics diners o menjar, d'aquí el tricotrit, segons ella. Però és una història que no l'ha pogut confirmar ni l'he sentit mai, segur que els sogres se la van inventar. Papa, no siguis dolent. Bé, no ho sé, la veritat, però ella ho ha llegit a no sé on i em va dir que sí, però no puc confirmar-ho, això.
I la gent es disfressa per fer por, allò que es fa últimament, de zombis o de morts o de coses d'aquestes? Sí. També hi ha molts que es disfressen de Nessie, del monstre. Ep, de veritat? Sí. I aquí, per exemple, jo me'n recordo que fa 3 anys, quan vam vindre aquí, potser el primer Halloween, a l'Oscar es va disfressar de Slender, saps? Aquell, bueno, personatge de pel·lícula i de jocs d'ordinador així d'horror, i estava jugant amb l'Ivan i es pensaven que era part de l'actuació, perquè, clar, és a dins del riu Ness, hi ha unes illetes, i per allà doncs, feien tot el tema del Halloween. I es pensaven que l'Oscar era part de l'actuació, i quan en realitat estava jugant amb el seu germà. Va fer gràcia. La veritat és que als nanos sempre els agrada anar disfressats. No és només l'Òscar, jo diria que és una cosa com bastant general. Estaríem d'acord, oi, Santi? Totalment. Ho deixem aquí, què et sembla? Deixem-ho aquí. Aquest ha estat el capítol 11è de Buscant en Nessie, el podcast sobre Escòcia, els seus paisatges, la seva cultura i la seva gent. Si ens vols seguir, ho pots fer a través de les xarxes socials. Som a Facebook, a Twitter i a Instagram. I també tenim un blog que és buscantennessie.wordpress.com. A més, ens podeu fer arribar un correu electrònic per comentar-nos qualsevol cosa sobre Escòcia o sobre el podcast a buscantennessie@gmail.com. Moltes gràcies per escoltar-nos i per seguir-nos. Santi, una abraçada i fins la setmana que ve. See you next week. Però el Nessie realment existeix?